Acabem de fer una roda de premsa per donar a conèixer als mitjans d'aquí d'Igualada que l'Ajuntament va contractar el passat mes d'octubre una empresa per valor de 63.000 euros amb un contracte a dit, i aquesta empresa és d'un extreballador que no té cap altre client a dia d'avui que el propi Ajuntament d'Igualada. Aquest extreballador treballava al Departament de Dinamització Econòmica i diguem-ne que és el mateix Departament de Dinamització Econòmica qui ha tramitat i qui ha acabat contractant la seva pròpia empresa més o menys un mes després que ell plegués. Aquest extreballador, de fet, també treballava en l'àmbit de la dinamització comercial de la ciutat, per tant, ja per la seva feina a l'Ajuntament coneixia tot l'àmbit del comerç, i la seva aplicació ha estat contractada precisament per donar suport a aquest teixit comercial, però clar, s'ha fet ja des de fora pagant-li aquests 63.000 euros. 63.000 euros que en els dies en què van presentar a premsa la seva contractació, la regidora Àngels Chacón va dir que eren 50.000, però bé, això ja és una primera cosa que ens ha sobtat bastant. Però és que, a més, com us hem dit al principi, diguem-ne que aquest contracte s'ha fet sense concurs, és a dir, a dit. Llavors no hi ha hagut concurs, no hi ha hagut altres empreses que hagin pogut, diguem-ne, dir per quan podrien fer aquesta aplicació, quan podria costar. No sabem tampoc si el cost d'aquesta aplicació és desmesurat, perquè ningú més ha pogut dir per quan la podria fer, i d'altra banda tampoc en el contracte tampoc no s'especifica exactament a què correspon cada cosa. Nosaltres pensem que hem parlat també amb altres empreses i clar, no ho entenen i hi ha un cert malestar perquè diuen que una cosa així normalment es fa un concurs. Fa bastanta mala espina el fet que s'hagi donat amb un extreballador al cap d'un mes i pensem que s'hauria de paritar aquest cost per això, per saber exactament què és el que val. També tenim altres preguntes a fer-li al govern que ens agradaria que ens aclarís, i és que, per exemple, hem revisat el contracte i tampoc no hem trobat cap clàusula en el contracte que expliqui, una vegada aquesta aplicació ha estat feta i s'hagi aplicat a Igualada, en qui recau els drets d'explotació d'aquest software. És a dir, si aquesta empresa li estem pagant uns diners perquè creï una cosa i un cop l'ha fet servir a Igualada se'n pot anar a altres municipis a vendre-la a un cost menor, o si això ho prohibeix el contracte. Nosaltres entenem, de la nostra lectura que hem fet, que no està prohibit i pensem que això també s'hauria de donar explicacions.